Festa Major de Gràcia. A veure, hi ha algú que diu «Ai, no, la Diada de la Mercè per fer castells». No. Els graciencs i les gracienques prefereixen la Festa Major de Gràcia. És la diada castellera més important de l'any. I una vegada més no ha estat exempta de polèmica. Bé, Carles, hem de matisar perquè moltes peces claus van arribar just al penúltim assaig i que faltaven mans al guarnit. Res de nou. Però vaja, que es veia venir. El nostre dubte és, algun dia podria haver-hi una diada de la Festa Major de Gràcia que sigui una miqueta tranquil·la? Perquè recordem a Enamallola el 2019, aquella diada castellera on les colles van tardar en entrar perquè la plaça estava col·lapsada, algunes van fer castells i altres, com les joves de Valls, no va fer cap castell. Algun dia podríem tenir una Festa Major de Gràcia tranquil·la? Recordo quan els dies eren llargs i sempre ho fèiem tot plegats. I penso que amb tot el que ens ha passat el temps no ha aconseguit que us deixi d'estimar. Que porto amb mi trossets de cada estiu. No vull pensar en res, vull gaudir amb la meva gent, recuperar el temps que la vida ens ha pres. No vull pensar en res, vull saltar al mig d'un concert, que l'estiu que sempre arriba sigui etern, com quan érem nens. I ara que ens hem fet grans i mirem enrere, valorem tot el viscut, les nostres guerres i els primers cops. Que són moltes les vegades que hem rigut, molts cops ens hem perdut entre 1000 persones, nits de festa major. Crida ple pulmó que em sento a casa. Si us tinc a prop, sé que tot va millor. Que us porto a mi i sempre serà així. No vull pensar en res, vull gaudir amb la meva gent, recuperar el temps que la vida ens ha pres. No vull pensar en res, vull saltar al mig d'un concert, que l'estiu que sempre arriba sigui etern, com quan érem nens. Que no ens importi res, com si fóssim nens, com quan érem eterns. Però escolta el seu puto tempo,